jo bueno, destacaria com a pitjor de, de l'any eh, potser el, el tema de que la confrontació que va haver en un cert moment de l'anterior legislatura amb el tema de, de, de l'edifici nou del nou ajuntament. Tenem que això pues, va crear una certa crispació en el municipi i que en definitiva va ser una miqueta el detonant de que, de que hi hagués aquesta mala maró que va haver-hi eh, entre totes les formacions polítiques com a punts a destacar, per sobre de tot un dels punts, considero que és la, la unió que es va fer en aquell moment per aturar aquell projecte, que en consideraven tots que no era, que no era viable, i a partir d'aquí pues, les actuacions que s'estan fent a, a partir de, del 25 de maig en aquest municipi a, arran del canvi de govern, en el qual s'ha pues, fet un projecte planificat, on pues, és un projecte de quatre anys, on, entre altres coses, doncs, ens han posat des del primer dia doncs, a retirar els arbres que van caure el novembre de, de l'any passat, el, perdó, el desembre de l'any passat, i a partir d'aquí doncs, totes les actuacions que s'estan fent, tant en la planificació com la pista poliesportiva eh, que s'està adequant a, a l'escola del Turó, com en la pavimentació dels carrers que es faran durant el primer, aquí, primer trimestre de, del proper any, i en aquest sentit, crec que la dinàmica que s'està mostrant actualment és molt diferent de del que hi havia i és el que nosaltres estàvem buscant i estàvem reclamant. Un altre dels punts destacables és el tema de, de la mancomunitat. Eh, ahir precisament vam aprovar el pressupost per a l'any 2016 on reduïm pràcticament un 48% les aportacions que han de fer tots els ajuntaments. Això s'ha aconseguit principalment per dos factors. El primer, per optimitzar els serveis que s'estan donant, i segon, perquè per fi, sortint del pla en al qual vam haver d'entrar, arran del cas de, de l'anterior gerent. Eh, la nova Mancomunitat està sent molt dinàmica, està en portes de presentar una sèrie de projectes molt interessants que ens han d'ajudar a tots els municipis a continuar fent la, la, feina que ha de fer la Mancomunitat i a partir d'aquí, sobretot, sobretot, és agafar i fer que aquests serveis que ja s'estaven donant estiguen a l'abast de tots els municipis i que no només fos una que es pogués tindre segons quines avantatges, sinó que entre tots els municipis els poguessin gaudir.